Alcaldessa, aquest és el darrer plenari polític del mandat i el nostre grup ha cregut que pertocava portar una iniciativa de balanç d'aquest mandat. I per formular-la ens hem fet la pregunta de què ens deixa aquest mandat. Doncs ens deixa, per exemple, dues formacions polítiques que conviuen al govern municipal i que estan permanentment enfrontades, sigui per la reurbanització de la Ronda de Sant Antoni, pels plans d'usos, pels quioscs o, com fa uns segons hem vist, en matèria d'habitatge. Ens deixa el mandat també capítols força sorprenents, com la sortida del senyor Collboni del govern municipal per poder fer des de fora oposició al govern del qual en forma part els seus companys de partit. Un mandat que ens deixa també dades molt preocupants sobre la percepció de la ciutat, sobre l'estat d'ànim col·lectiu. Segons el baròmetre de l'Ajuntament de Barcelona de desembre del 22, un 66,4% dels barcelonins creuen que la ciutat ha empitjorat el darrer any i un 50,4% creuen que la gestió municipal ha estat dolenta o molt dolenta. Ens semblen unes dades, sincerament, demolidores, que no són les úniques dolentes, si analitzem també que un 63,1% creu que l'economia de la ciutat ha anat a pitjor, és a dir, que no s'està recuperant com hauria de fer-ho. Per tant, la ciutat està objectivament pitjor en molts aspectes i el govern municipal no ha sabut resoldre problemes, ni tan sols aquells que consideraven que eren deguts estrictament a una manca de voluntat política, com els desnonaments, sinó que n'han creat de nous. I ens referim a la seguretat i a la neteja, que no eren un problema i ara en són els principals. La inseguretat, el principal problema per un 22,8% de la ciutadania, amb dades novament del baròmetre de desembre del 22. Quan vostè, senyora alcaldessa, va arribar a l'alcaldia, això era un 3,9%, desembre de 2015. I també recordar les dades sobre fets delictius del Ministeri de l'Interior, que ens diu que hi ha hagut un increment d'un 30% l'any 22 respecte al 21. El mateix passa amb la neteja de carrers, que és el problema més greu avui, per un 15,8%, i en canvi només ho era per un 5,6% de la ciutadania l'any 2015. Què ens deixa aquest mandat? Que vostès han governat en base a confrontació, a dividir entre bons i dolents, imposant els seus criteris ideològics sense preocupar-se de si es sostenien en el món real, si l'aplicació era correcta o si solucionaven realment els problemes de la gent. Malauradament, aquí també podem citar diversos exemples. La imposició i la implementació del sistema de recollida d'escombraries porta a porta, sense els estudis adequats, sense analitzar bé les necessitats de les persones. En definitiva, en comptes de fer pedagogia de la sostenibilitat, això ha produït un efecte rebot, la seva gestió, i ara mateix a Sant Andreu el que demanen els veïns és eliminar el porta a porta. Però podríem seguir amb altres exemples, com les mesures que han introduït per lluitar en la seva guerra particular contra la mobilitat privada, sense proporcionar alternatives, sense estudiar què passa quan s'actua de manera improvisada, amb el canvi de sentit del carrer Campoamor, que el que ha fet és multiplicar per 5 els vehicles que passen pel carrer Lloret de Mar, per exemple. Vostès tampoc han sabut liderar. Barcelona no ha fet de capital, Barcelona no ha liderat l'àrea metropolitana i no han defensat els interessos dels veïns i veïnes de la ciutat. Com és que, per exemple, alcaldessa, no l'hem sentit denunciar el tracte a favor que l'Estat dona al corredor atlàntic, que passa per Madrid, en detriment del Mediterrani, amb una inversió estatal de 16.000 milions, 8 vegades superior al que s'ha rebut pel corredor mediterrani des de l'any 2018. Aquest mandat també ens deixa actituds, actituds com la del seu govern, sense reconèixer cap mena d'error, sempre amb victimisme i centrifugant les responsabilitats. Vostès no han governat cercant el diàleg i cercant consensos, sinó sempre buscant enemics. La darrera pregunta que ens podem formular és quina herència deixen a la ciutat, en positiu. Doncs és una herència ben pobra. Vostès han volgut ser govern només per les coses bones, per les superfestes, per les inauguracions, abans se n'ha parlat, però no per entomar els veritables problemes de la ciutadania, els quals, en el millor dels casos, han minimitzat, però sovint fins i tot han negat. Creiem que, independentment d'aquesta reprovació que nosaltres portem avui aquí al plenari, l'autèntica reprovació passarà el 28 de maig, una reprovació que entenem que significarà el començament d'un canvi en aquest Ajuntament, amb la manera de gestionar-ho, amb la manera de liderar-lo, un canvi, en definitiva, en positiu per a la nostra ciutat. Gràcies.